Sisplau, uns calamars a la romana. Però sense la romana, Un moment! Que m'he enganxat el dit a la batedora, joder! No entra res. Aquest senyor parla molt raro, no? Bueno, creo que estaba diciendo... No, si tant se val. Si segur que m'està insultant per haver suspès la diada. Això és una vergonya. Ho veus? Una altra. És una vergonya. Escolti, vols el favor de comprovar si ja m'ho han enviat, això? No, miri, estem a mitjans de setembre i encara no he cobrat el pirmi del mes d'agost. No és que ho necessiti, clar, però m'ha d'entendre. Igual em van enviar el taló a casa i jo no hi era en aquell moment. Alfredo, te sabria agradar bé pagar-me el cocado. És que no llevo suelto. Llavors, si no ho he entès malament, darrere la sentència contra la immersió hi ha... Les farmacèutiques! Això està molt clar, no? Això són les proves. Hombre, Arthur, pero ¿qué haces jugando solo? Bueno, mejor solo que mal acompañado, ¿eh? Surt tu de seguida, Artur! Què passa? No som els únics que van pactar amb el PP, Bueno, ¿vosotros podríais votar a favor de implantar el impuesto de patrimonios? El que vàreu suprimir fa 4 dies. El mismo. No, ja és tard per pactar. I més quan heu passat de nosaltres reformant la Constitució. Bueno, todavía no. Falta la firma del rey. Va.